hem començat el dia molt pendents de com evolucionen les condicions meteorològiques per tal d'evitar contra l'incendi forestal que ahir de vesprada, al voltant de les 7:30 de la vesprada, es va declarar al Parc Natural de la Serra Calderona. Poblacions o termes municipals com el de Gàtova, el d'Altura o el de Segorbe es van veure afectats per aquest incendi, veient aquestes espectaculars imatges que ens han arribat i, com no, agrair, com sempre, el treball, la tasca dels bombers, de les brigades forestals, de la unitat militar d'emergències, que durant tota la nit, quan es van tindre que retirar els mitjans aeris, han estat a peu de foc, lluitant contra les flames, i sembla que les notícies que ens arriben són relativament bones perquè sembla que les flames no van a més i que les condicions meteorològiques van també afavorint el poder lluitar contra les flames. El vent encara bufat amb força esta passada nit a l'extrem nord de Castelló, destacant ratxes de 64 km per hora, la més forta a Fredes, a la tinença de Benifassà, i 53 de Vilafranca, a la comarca d'Esports, i a la resta de la comunitat, ratxes entre els 15 i els 30 km per hora. A la zona de l'incendi, les ratxes més fortes han estat al voltant dels 20 km per hora, però repetim, tot pareix indicar, les previsions indiquen que té tendència a anar en calmant. En les últimes hores hem tingut pocs núvols sobre la comunitat valenciana, això sí, encara el vent de mestral que bufa amb certa força al nord, un dia assolellat, temperatures més baixes, però esta vesprada està previst que, tot i que encara quedaran algunes ratxetes de vent de mestral o de ponent, cada volta seran més fluixes. I recorden, avui el risc d'incendis forestals és extrem a tota la comunitat valenciana. Hi ha que anar amb molta precaució i tenint en compte que tenen al seu abast el telèfon 112 davant de qualsevol emergència. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com només al nord de la comunitat hem vist alguns nuvolets acompanyant aquest vent de mestral. De fet, així ho indiquen aquestes ratlletes en els núvols i hem tingut el cel ras a tota la comunitat, amb temperatures més baixes, temperatures que han baixat especialment en zones de l'interior on trobem valors per davall des de 10 graus, en punts de la costa més o menys valors com els d'ahir. De cara a les pròximes hores, demà acabarem el mes de juny, encara amb ratxetes de vent de mestral moderades a les zones de més al nord, el cel lliure de núvols, apenas alguns núvolets a les zones més interiors, temperatures amb tendència a baixar, i de vesprada les temperatures fins i tot podien pujar a les comarques més centrals, però mantenint-se més o menys en els valors d'avui. Podem tindre algun ruixat de vesprada a les zones de més al nord, i a poqueta nit o ja a la matinada de divendres a dissabte, algun ruixat també en les zones de muntanya del sud de la comunitat. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, així les tenen amb dificultat, arribaran als 30 graus a les comarques de litoral, a les comarques més centrals, temperatures entre els 25, 26, 28 graus, i per davall de 22, 23 graus a les zones més interiors de la comunitat. I com estarà l'horatge per al cap de setmana? Començarem el mes de juliol, dissabte, encara amb algunes ratxetes moderades de vent de mestral cap al nord, algunes pinzellades de núvols i temperatures un poc més altes. I diumenge i dilluns no esperem massa canvis. Si acas, comentar que ja l'expedirem per complet al vent de mestral, bufarà el vent d'origen marítim i les temperatures, si acaso, tendiran a pujar lleugerament. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es